ara estem amb el Josep Maria, president dels Castellers d'Espluga. Bona tarda, Josep Maria. Molt bona tarda. Primer lloc, donar-te la gràcia per aconseguir-nos una altra entrevista a Espluga.com. En segon lloc, comentar-te que és una festa, el que s'ha organitzat aquesta tarda. Com va sorgir la possibilitat de col·laborar amb la Marató de TV3? Mira, cada any pensàvem, podríem fer alguna cosa i la colla ens enganxava fora de temporada i no... I ara aquesta van dir, ostres, fem la de la pobresa ara. I home, ara estem en plena temporada i mira, anem a intentar-ho. I ha sorgit, no?, la possibilitat. I bueno, ja vam llançar la idea, vam parlar-ho amb entitats, amb l'Ajuntament, va anar, doncs fem-ho, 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 i ja ho hem fet. I hem vist que els cargolins s'han descarregat un 4-6, correcte? Sí. Molt bé. El tema de la recaptació, com està? Com ha funcionat el dia? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, no? Estem ja per sobre dels 2.000 euros. Per sobre dels 2.000 euros. Que ha fet amb la filosofia que era de recollir moltes petites aportacions. Doncs són moltes petites aportacions. Exactament, el petit que era de cadascú, no? Les entitats s'han volcat també, han col·laborat. Sí, sí, a més hi ha molta gent que ha posat euros i no estan avui aquí. Que exactament. Que és un pont de 3 dies i això... Això és dur. Doncs ja, ja veiem que és una festa global, o sigui, el castell dels cargolins, atabalats, sí, sí, sí. Drums també, hi ha alguna entitat més que col·labora avui? Serà un festival infantil de temàtica solidària també, s'ha treballat a les escoles, vull dir... Bueno, era per recollir i per fer consciència. Molt bé, Josep Maria. A quina hora acabem avui, llavors? Està previst que s'acabi ja a les 7. A les 7, no? Però, bueno, si hi ha gent i amb ganes de contribuir, no tancarem. Doncs moltíssimes gràcies, que tingueu molta sort. És una iniciativa molt bona. Espluga.com apoyem totalment aquesta iniciativa i que recaptem, recaptem tot el que fem. Moltes gràcies. D'acord? Moltes gràcies. Vinga. Escollida per aquesta tarda tan simbòlica. Entre ells tenim el seu president dels Cargolins, Josep Maria Ferrer. Preparat, a qui s'ha adreçat aquesta crida de venir a donar pit, que és com es coneix aquest gest en llenguatge castellà? Joves, obert la vida. Les vides i aportacions econòmiques que aquests dies ja s'estan fent notar, sembla que la xifra fa mal. I més aportacions d'aquests veïns, d'aquestes entitats, aquests casals d'avis que han vingut aquest 4-6, aquest castell que, com veuen, passen amb un toc de castell, això vol dir que sembla que aquest intent és vàlid.